Passem ara al punt 11 de l'ordre del dia, que és la proposta de resolució sobre la jubilació parcial dels funcionaris. Presentada pel grup parlamentari de Convergència i Unió, té la paraula la diputada senyora Pilar Pifarré. Gràcies, presidenta. La proposta de resolució que presentem sobre la jubilació parcial dels funcionaris té el seu origen en què l'Estatut dels Treballadors regula ja de fa temps el contracte a temps parcial i el contracte de relleu i estableix en correspondència la jubilació parcial. En aquest sentit, personal laboral de diferents administracions públiques catalanes han pogut acollir-se a aquesta jubilació parcial, la qual cosa ha comportat un benefici tant personal, perquè moltes d'aquestes persones no estaven en les màximes bones condicions, i a més ha comportat un benefici també pel servei. Per exemple, s'han donat en aquest cas professors de l'INEF, que són personal laboral, o personal laboral municipal de les llars d'infants o de les brigades d'obres de molts ajuntaments. Bé, paral·lelament amb això, l'Estatut, la publicació de la llei de l'Estatuto Básico de l'Empleat Públic també reconeix per primera vegada, a banda de la jubilació voluntària i la forçosa, la jubilació parcial. I diu amb una disposició addicional que el govern es presentarà un estudi sobre els diferents règims d'accés a la jubilació dels funcionaris per evitar la no discriminació entre els diferents col·lectius. Paral·lelament amb això, amb posterioritat a la publicació d'aquesta normativa de l'Estatuto Básico del Empleado Público, es va promulgar la Llei 40/2007 de mesures en matèria de seguretat social, en les quals modifica lleugerament les condicions de la jubilació parcial i, per altra banda, estableix en una disposició addicional, per primera vegada també, que en un any el govern presentaria un estudi sobre l'aplicació de la normativa reguladora d'aquesta jubilació, d'aquest tipus de jubilació, als empleats públics, a les Forces Armades i a l'Administració de Justícia. Nosaltres el que volem evitar amb aquesta proposta de resolució són els greuges entre col·lectius de personal laboral i funcionari. Personal que en molts casos, justament per la poca clarificació de la funció pública en els seus moments, estan realitzant tasques similars. I a més ens interessa que la prestació dels serveis es realitzi en les millors condicions possibles per als ciutadans, sobretot aquelles prestacions que són finalistes. Per tant, és per això que el Parlament insta el govern a que sol·liciti al govern espanyol en el termini màxim de 6 mesos, és a dir, el mes d'octubre, l'estudi a què dèiem abans que fa referència als diferents règims de jubilació per no discriminar col·lectius. I a més que insti el govern espanyol a que adeqüi la normativa reguladora de la Seguretat Social per tal que l'1 de gener de l'any 2009 el personal funcionari que ho sol·liciti i compleixi els requisits pugui acollir-se a aquesta jubilació parcial. Tot el que no sigui actuar en aquest sentit entenem que comporta un greuge entre empleats públics, segons la seva vinculació laboral i funcionarial, moltes vegades feta a l'atzar. La prestació del servei es ressenteix perquè moltes vegades les condicions, com hem dit, no són les òptimes del personal i, d'altra banda, i en últim terme, el superàvit de la seguretat social, que tant es fa referència últimament, no s'ha de generar, entenem nosaltres, a partir d'una mala prestació dels serveis als ciutadans ni a base de produir discriminacions entre empleats públics. Gràcies, presidenta.